Queia la tarda i tot callava. El paisatge era ideal per enganyar la vida, dura i treballada, com sempre ha estat i com serà sempre, tot i deixant de banda les revingudes i les gelades. Feia més de 30 anys que, com si es tractés d'un miracle, no hi havia guerra civil i el record de les lluites carlines s'anava oblidant a poc. Els joves ni en parlaven i sovint els fills dels vencedors es casaven amb les filles dels vençuts, o al revés, la qual cosa era bona, com és bo tot allò que en temps de pau fa oblidar les guerres, com és bo que l'amor tanqui les ferides, que l'odi obri. Dels llops, que havien estat un dels flagells de les guerres i dels anys de la gana, només en restava algun a la serra de Cavall, i únicament en nits de gran nevada s'arriscava el més afamat a apropar-se als corrals dels afores de la vila. D'ací que encara fos possible que un home, en arribar a casa, a poca de fosc, es posés a contar, amb la veu una mica tremolosa: «De matinet, pel camí de les Comes, m'ha sortit un llop». Una veu que tenia l'encís dels contes contats al racó del foc i posava una punta d'emoció a la vida. I els hiverns s'escolaven amb una mica de fum al nas, fogaines als molins i de vegades amb un fardellet de neu a la porta. Arribaven les primaveres amb la bandera del vent al davant i enjoiades d'abelles joves. S'obrien els estius amples d'espatlles, calents com un forn i amb els matins enlluernadors com duros de plata. Venien les tardors perfumades de vi novell i de noies amb vestits florejats. Cada any retornaven els mateixos sants i 300 dies, més que menys, eren de sol. La gent s'enfiava del sol per la qüestió de l'hora i el cicle solar regia, com aquell que diu, els treballs, la vida i la mort, perquè cada any hi havia 12 casaments, 24 naixements i tantes altres viatges sense retorn, car de vell no passava ningú. Vell assolellat era també el fossar, entre dos camins i amb una capella de pedra al davant. Els morts, fins aquells que en vida havien estat enemics, es podien donar la mà d'una tomba a l'altra, perquè ja eren tots germans i pobres. Durant molts anys tot anava bé. El sofriment esperava.